Un centenar de persones no han volgut deixar l'oportunitat de fer aquesta acció. Xafar raïm amb els peus. La tercera festa de la Verema de la Garriga ha tornat a recrear el que es feia centenars d'anys enrere per fer vi. Una jornada que ha començat amb la collita del raïm en unes vinyes situades al barri del Querol i que ha continuat amb la trepitjada del raïm amb els peus, sense màquines, tal i com es feia abans. I ara aquí doncs, estem fent la trepitjada manual com es feia abans, no amb màquina i tot això. I aleshores doncs, ara la gent també s'endú el mos del mateix vi acabat de fer en aquest moment. Aquesta activitat familiar permet conèixer l'entorn natural de la Garriga, i en concret el barri del Querol, a la zona nord, que és de les poques que queda amb explotacions agrícoles continuades. En aquesta ocasió s'ha cedit una zona de vinya, de garnatxa negra, per fer aquesta verema amb un centenar de persones. I en concret doncs, aquesta zona del barri de Querol, la zona nord del poble, que és de les últimes que queda doncs, amb explotacions agrícoles doncs, continuades, i en aquesta ocasió doncs, ens han cedit una parcel·la de vinya, de garnatxa, negra, on s'ha fet aquesta verema amb un centenar de persones. L'objectiu és explicar a la gent una activitat que es feia de manera quotidiana i que ara ja s'ha perdut. Bàsicament perquè, sobretot, la canalla, o sigui, que vegin d'on surt el vi. Perquè, clar, o sigui, estan acostumats doncs, a veure potser un porró o una ampolla, però no veuen el procés i aquí, doncs, en poca estona, doncs, veiem tot el procés. Després de l'esforç xafant raïm i de passar-lo per la tina, el resultat que en surt és aquest, el most. Els participants se l'han pogut endur a casa, acabat de sortir, per veure cuinar o fer-ne vi.